Hi ha alguna cosa que pugui millorar la teva vida? Hi ha alguna que no funciona realment com t'agradaria o alguna cosa que creus que podries portar a un nivell més elevat? Imagina't per un moment que poguessis saber exactament el que vols, tenir l'estratègia per arribar-hi i no tenir cap conflicte intern, sinó sentir la confiança, la seguretat de que pots, de que ets capaç i de que ho mereixes. Què passaria si visquessis des d'aquest punt? Aniries pels teus somnis? Bé, et proposo una experiència increïble. Quan anem a la natura, què fem? Prenem distància del nostre dia a dia, per tant podem veure amb molta més claretat la nostra vida des de fora. Anem a la natura, tornem a la nostra essència, al nostre hàbitat natural, entrem en una connexió, en un estat de benestar, de pau, de tranquil·litat. Si pugem un cim, fem activitat física moderada, aeròbica, per tant segreguem les hormones del benestar, de la felicitat, la serotonina, la dopamina. Si arribem a dalt al cim, si pugem al cim i arribem a dalt al cim, la nostra ment inconscient, que no gestiona, no pensa, no processa igual que la nostra ment conscient, en paraules, números, etc., sinó que és més abstracta, funciona més per idees, entén que si fem el cim i estem treballant a nivell mental i emocional sobre un projecte, sobre una intenció, vol dir que ho hem complert. I un cop complert a dintre per la nostra ment inconscient, que la nostra ment inconscient no separa entre real i imaginari, entre real i simbòlic, com que ho hem viscut, tant és que sigui imaginari, tant és que sigui simbòlic, perquè la nostra ment ho agafa com a real, el nostre sistema nerviós ho ha viscut i per tant si ho ha viscut el nostre sistema nerviós estem preparats per reviure-ho a la nostra realitat. Llavors estem creant dintre nostre allò que volem experimentar a fora. I és més, imagina't que si no ho saps, decidir amb claretat el que vols, exactament el que vols. És a dir, la nostra vida té la qualitat, segons la qualitat de les preguntes que ens formulem. T'imagines que en tot aquest procés que t'he dit t'acompanya un coach experimentat que desitja el millor per tu, perquè sap que com més aporti a les altres persones i com més persones ajudi, més bé li anirà. Llavors, l'única finalitat que té és que millori la teva vida. Acompanyat per aquest coach que et farà unes preguntes concretes perquè busquis a dintre teu i trobis la resposta dins teu, perquè realment la resposta està dins teu, tot i que potser de manera conscient encara no la veus, però hi és, sí? I entenguis i sentis el que serà portar la teva vida al següent nivell, a un nivell més elevat, portar la vida allà on realment vols, allà on realment desitges i allà on realment et mereixes, hi ha un canvi i un després amb aquesta experiència. Aquesta experiència és l'experiència 4C èxit. Aquesta experiència consisteix en agafar-nos un dia des de bon matí fins a migdia, unes 7-8 hores, les que calguin, i fer un procés on t'acompanyo, et faig de guia fins a un cim, guia real, mostrant-te el camí, però guia simbòlic, també a nivell mental i a nivell emocional, i a nivell de planificació, perquè mentre estàs pujant aquest cim entenguis que estàs creant també la teva realitat a dins teu i que estàs portant la teva experiència de vida a un nivell superior, que serà quan tornis a casa conquerir, pujar a la cima, que és aquell projecte, que és aquell repte que en realitat tens tu en el teu dia a dia. T'imagines sentir la força, la confiança per aconseguir-ho i saber quina és la estratègia per fer-ho, perquè tens absoluta claretat del que és el que vols i que saps que aconseguint això t'elevaràs perquè el teu estat intern canviarà, és a dir, al final tots busquem el mateix, que és sentir-nos bé, i podem dir ser feliços, sentir pau i tranquil·litat, que la nostra vida tingui sentit, sentir-nos realitzats, però tots busquem un estat intern. T'imagines connectar amb aquest estat intern ple de recursos i amb aquest estat intern on ets capaç de fer qualsevol cosa que requereixi la situació perquè tens claretat, perquè tens determinació i perquè saps exactament on vas, el que vols i el que has de fer, tot i que en algun moment poder haurem de ser flexibles, sí? I el camí a vegades apareix algun obstacle, però tindràs la força per saltar-lo. Llavors, tu pots portar la vida al següent nivell. Què seria per tu portar la vida al següent nivell? A l'experiència 4C èxit, que aquí sota ho tens tota la descripció i tot el que fa falta, i tens algun testimoni, perquè hi ha persones que ho han fet i han portat la seva vida al següent nivell realment, perquè hi segueixo un contacte i perquè
estan portant a terme allò que van decidir durant aquesta experiència i van sortir convençuts i ho estan fent i tu també ho pots fer. I com jo també ho he fet amb la meva transformació personal a través del que he estudiat i a través del que em dedico, i així és com ho estan fent d'altres persones, moltes d'altres persones amb les que interactuo amb el dia a dia, amb les sessions particulars i amb l'experiència que va ser èxit també ho pots fer tu. Aquí sota t'explico tot com va i per poder fer arribar aquesta experiència a més gent, perquè poder ajudar més gent i per iniciar-la, perquè crec que a la llarga ha de ser algo molt transformador i que ha d'arribar a moltes persones, et proposo que per aquest estiu la puguis disfrutar a meitat de preu. Sí? Llavors, si la adquireixes durant aquest juny, tens tot el mes de juny per adquirir-la, fins a final de juny. Si a final de juny l'has adquirit, encara que no haguem concretat el dia, encara que concretem un dia pel juliol, per l'agost, pel setembre, per quan sigui, concretant-la, adquirint-la durant aquest juny, la tens a meitat de preu. Una oportunitat realment única. Espero que sigui una proposta motivadora, inspiradora per tu, per mi ho és, perquè és una manera, una via per portar el millor de mi cap als altres. Espero que per tu també ho sigui. Desitjant veure't i acompanyar-te a aquest cim o un dels altres molts que hi ha que ens pot anar molt més bé, que podem portar els dos de la nostra vida al següent nivell. Gràcies, gràcies, gràcies. Que tinguis un dia espectacular i ple de decisions espectaculars que portin la teva vida al següent